Molt contents de l'acceptació, un any més, ja és el 7è del Parc de Nadal que fem en col·laboració amb ICG. La veritat és que s'han recollit gairebé 600 invitacions per als nens i nenes del nostre poble i cada dia que s'ha obert fins avui s'ha rondat o superat les 300 persones d'assistència, en la qual cosa es veu que la gent valora molt i que la canalla, només cal veure-ho, s'ho passa molt bé. Per tant, per part nostra, tenir aquesta satisfacció de que per 7è any consecutiu, sumat amb que fa 4, si no m'equivoco, també es fa el Parc de Primavera, podem oferir aquest servei durant totes les festes nadalenques, que és molt bo per la canalla i també per les famílies que poden tenir els seus fills fent activitats i passant-s'ho bé. Jugo amb els meus amics a l'escondite, als pintables. Me passo molt bé i també perquè me pinto la cara. A mi m'agrada molt el Parc de Nadal perquè ens trobem amb totes les amigues. Nosaltres venim cada any, cada dia, intentem estar aquí, els ens ho passen superbé i estem supercontents. És interessant veure que cada any se repetís i cada any l'organització és millor. Està molt bé per tots els infants del poble i pels pares també, per un lloc on poder portar-los. És un espai molt gran i està tancat, per tant els pares no patim per a que se'ls puguin escapar o el que sigui. Hi ha zona de bar també pels pares i a més a la gent del poble ens donen entrades gratuïtes si anem a fer la foto al Camarlenc, llavors ja és ideal del tot.